Avui vos contaré una història que va passar en el parc de Sant Domènec de Dalt. Tot va començar quan una lota va començar a passejar. Era una passejada normal, sempre mirava cap a una banda, cap a l'altra. Era una passejada lliure. Era una passejada que era de dia, per tant tot semblava que acabaria bé. Però va comparèixer un ésser màgic. Era una fada. Sí, una fada dins el parc. Aquesta fada simplement se li va acostar i li va dir: vols venir? Se li va acostar i aquesta lota se li va acostar i li va tocar la mà. Què va passar? Que la va conduir al món de les fades. Sí, era tot preciós, tot era molt bell, molt formós. De cop va tornar i va veure que tot estava canviat, que tothom duia mascaretes i que el parc on en l'estiu sempre hi havia cans banyant-se, hi havia gavines. Hi havia gavines banyant-se on normalment se banyaven els cans. I eren moltes gavines. O sigui... I tothom semblava dur mascaretes. Que allò havia passat l'any 2019. Havia passat un any sencer. Clar, ella se va assustar perquè no sabia què havia passat. La família l'havia cercada i l'havien donada per desapareguda. L'havien donada per morta, perquè havien trobat uns ossos que semblaven ser d'ella. Però les gavines varen volar. I tot d'una va començar a caminar per on va poder, corrent-sos, a veure les gavines, a veure com estaven les gavines. I bé, caminava. Encara que el seu mòbil fos de 2019, encara funcionava, perquè clar, no l'havia fet servir durant aquell temps. I el mòbil havia anat amb ella. Per tant, era com si no hagués passat ni un segon. I havien passat 2 anys. 2 anys. 2 anys. I encara no sabia què havia passat, perquè no trobava ningú. Perquè la gent la veia sense mascareta i clar, era estrany. Va anar a cas pares i quan els pares la varen trobar,
clar, estaven nerviosos. I varen dir, però qui ets tu? La nostra filla va desaparèixer, què t'ha passat? Clar, no podia dir que havia anat en el món de les fades perquè ningú la creuria. Ningú l'hauria cregut. I va inventar-se una història de que un ésser humà l'havia segrestat, però que no li havia vist la cara. Que no li havia vist la cara, ni els gestos, ni res. Per tant, la història va acabar aquí i, efectivament, aquella Arlota mai va saber com havia pogut anar al món de les fades, perquè mai hi va tornar, perquè mai va trobar mai més a una fada. I no era per efectes de cap substància, perquè ella estava bé, estava perfectament. El psicòleg li van fer proves, el metge li van fer proves, estava bé, tant física com psicològicament. Per tant, aquesta és la història que va passar aquí. Si us ha agradat el vídeo, subscriviu-vos